Hola, benvinguts a una nova edició del programa Ciutat a Fons. Terrassa compta avui amb una trentena de grups de cultura popular, entre imatgeria, grups de foc, música, balls, etc. Aquestes entitats mouen cada any més de 1.000 persones que, d'una forma totalment voluntària i desinteressada, s'impliquen perquè la festa surti al carrer i la gent la pugui gaudir. Aquesta és, de fet, la realitat d'avui, ben diferent del que hi havia a la transició, fa 30 anys. I és que, si avui estem en aquest punt, és perquè a finals dels 70, un grup de joves es va moure per recuperar el que avui coneixem com la cultura popular. I avui el que farem serà conèixer el principal responsable o culpable de que tot això s'hagi recuperat. Parlem amb Jan Grau. Jan, bona tarda. Bona tarda. El Jan Grau i Martí, nascut a Terrassa el 17 de setembre del 1956, tècnic especialista en cultura popular i tradicional al Departament de Cultura des de fa 18 anys. Va ser director de la col·lecció Biblioteca Joan Amades dedicada a la publicació de materials inèdits. Professor a l'Escola Internacional de Protocol i Relacions Institucionals de Catalunya. Ha estat assessor, guionista i col·laborador en diversos programes de ràdio i televisió i ha fet articles en publicacions periòdiques. Ha estat vinculat a l'agrupació de colles de geganters de Catalunya, a Rialles, els geganters de Terrassa, els castellers de Terrassa, Alfons Casteller, Emili Miró, els geganters de Badalona i la revista Gegants. Des de fa 21 anys viu a Badalona. Jan, primer de tot, tenim 25 minuts, no sé si ho aconseguirem, però ja... Farem el que podrem. Parlar amb tu... De la manera no sóc el principal responsable. Bueno, ara ens ho expliques. Parlar amb tu és complicat perquè haurem de... Condensar tota aquesta informació. Estem a finals dels 70, amb molt poca documentació, suposo, escrita, sobretot de tot el que era cultura popular. Dius que no ets l'únic. Qui éreu i com us ho vau fer per recuperar tot això? Jo diria que érem dos factors. Els dos principals vam ser el Marc Galí i jo, que ell volia recuperar els bastoners, jo els geganters. Així de fàcil. No hi havia geganters. Ho vam aconseguir. Sí, ho vam aconseguir. No hi havia geganters, no hi havia bastoners, i a més documentació poquíssima. Vam començar inventant-nos una recerca, que es va inventar un grup de recerca folklòrica de Terrassa que va durar res, perquè de fet érem allí jo. I llavors va anar embolicant la troca. De fet, hi havia molta gent que tenia ganes de recuperar aquesta identitat terrassenca a través dels elements de les festes. I bé, neixen la colla de geganters, neix la colla de bastoners, paral·lelament una colla castellera, al cap d'un any una altra, els diables, i tot va succeir com molt de pressa i va anar molt bé perquè hi havia molta gent que en tenia ganes d'això. Si no, ja haguéssim pogut fer molta feina al Marc i jo, que si no, no hagués anat enlloc. I també hi va ser determinant el fet que el regidor de Cultura, que era el Jordi Labori en aquells moments, ell tenia clar que això s'havia de recuperar, que això havia d'anar a més. I de la mateixa manera que li vam dir de restaurar els gegants antics que estaven guardats al museu, ell va dir, doncs vull que em feu un drac. I així és com comença tot, a vegades quasi sense voler. O sigui, en un parell d'anys podríem dir que va esclatar tot. Arrenca el 79, com aquell qui diu, i podríem dir que ho tenim pràcticament tot el 82. I d'aquí també tu vas, si se'm permet l'expressió, emmerdar una mica la teva família, el teu pare, el teu tiet, el Jordi, conegut escultor de figura festiva. Com ho veu fer per anar tots una mica a una i bueno, com el vas començar? És que no era una qüestió d'anar a una, era el projecte que ens podia d'alguna manera. Llavors començaves un projecte i embolicaves a qui fos. A l'amic, al veí del costat, a vegades li demanaves per favor que et donés un cop de mà una temporada. Ja, el meu pare, evidentment, si els nens ho fan, doncs pom, ell també. El meu oncle, doncs mira, va venir de retruc. El meu germà en aquells moments va participar-hi relativament poc perquè hi havia l'Emili pel mig i per tant ell venia quan podia, també havia treballava a Andorra. El que passa que després quan arribes comença el taller del drac petit i bé, a hores d'ara segueix una activitat de ple amb això. Llavors com ho fas? Cadascú anava embolicant en els més pròxims. I aquí hi ha un paper important dels centres conscients de Terrassa, que tots hi érem, i vam anar enredant els companys amb els quals feies muntanya i això, i després va aparèixer gent sortida de tot arreu. La recuperació de la cultura popular, potser el que ens ha arribat més o que ha sigut més visible és la recuperació dels gegants que estaven allà al Museu de Terrassa. Com us els veu trobar? En quin estat? Com sabíeu que eren allà? Com va anar tota aquesta recuperació física de la figura del gegant? Els gegants es van desar al museu el 66, el 1966, amb un ratll de cotxes antics, i els van posar a baix, en el pati, a cobert, però a l'aire lliure. I es van estar des del 66 fins al 82 rebent vent, aire, pluja no, evidentment, però rebent absolutament de humitat, tot. Humitat, suposo, també. Humitat. Humitat, pols, una quantitat de pols horrorosa. Quan els vam anar a treure, a dintre de l'abric del gegant, que era un abric gruixut, les rates havien fet niu. No sé si en aquells moments hi havia rates, però hi havia restes de cagallons de rata i això.
I només per fer-te una idea de la ronya que arribava a haver-hi, recordo que enfilat dalt d'una escala per desenganxar-li la roba, la vam deixar anar i al caure a terra la boira de pols em va arribar gairebé a la cintura. Jo estava dret a l'escala a l'alçada del cap del gegant. O sigui, imagina't la ronya que hi havia. I a partir d'aquí, cap a un local improvisat a la que llavors era la brigada d'obres, que ara és l'estació d'autobusos allà baix, al Doré, i bueno, a fer el drac, que és el que volia el Jordi Labori, nosaltres a restaurar els gegants amb un pressupost absolutament ridícul, i aquí es van embolicant la troca. L'any abans ja havíem arreglat els gegants nous, i el d'arreglar entre cometes, perquè estaven també una mica fotuts. I com us ho vau fer per arreglar-ho? Quins coneixements, clar, vosaltres havia estat en aquest món, què vau aprendre? Jo havia fet alguna restauració, algun titella d'aquells d'escola, allò típic en paper maixer mal fet. El meu pare dominava la tècnica dels motlles, molt bé, era metal·lúrgic, i llavors les estructures van fer d'alumini, allí va tenir molt a veure el meu pare amb aquest procés. Ell ens va portar tècniques que va treure d'un llibre que es deien fórmules magistrals, i gràcies a això vam poder fer cartró i paper i això, i la resta va ser més, m'atreviria a dir, amb criteris de bona fe i traça, agafat sobretot d'anar a veure constructors com ho feien. O sigui, teníem clar que no en sabíem, de la mateixa manera que per fer la festa major vam fer el mateix, vam anar a mirar altres festes majors, i a partir d'aquí, copiant allò que ens interessava, ho vam aplicar-ho. El cert és que tu i els teus germans heu dedicat professionalment, potser en el món més del coneixement i de la difusió, i l'altre, bueno, sabem, esculpint figures. Ets gemanetes, jo no, Vèiem ara unes imatges dels gegants vells. Sí. Això s'ha perdut, segur, s'ha perdut del tot. La tradició aquesta, explica'ns una mica com anava tot això d'anar-li canviant els vestits en funció de l'època, com es feia cada any, com es podien permetre el luxe de canviar el vestit cada any? A veure, passa temporades, quan no hi ha massa escalers es tira pel dret, però des del segle XVIII ens consta, al cas de Terrassa no tenim documentació de gegants del segle XVIII, perquè els primers, els vells, són de 1850, però en el cas de Barcelona, i a més el baró de Maldà, exactament el 1793, ens esmenta que la corrotaca de la gegantona, corrotaca, com volguem dir, que va molt a la moda, porta la moda de París i llavors totes les dones de Barcelona copien. Llavors, durant tot el segle XIX anem trobant una constant, que és que molts gegants a vegades són medievals, però la geganta, en canvi, va vestida a la moda. Això en moltes poblacions. I aquesta geganta marca la moda del moment. Marca la moda del moment, que això no vol dir necessàriament que li senti bé a vegades, perquè la geganta de Terrassa, per exemple, amb les atxures que té, quan la van vestir de Charleston, doncs cantava una miqueta. Però bé. I llavors això marcava la moda i el pentinat, i això es produeix durant bona part del segle XIX. Per exemple, la primera fotografia dels gegants, que és aquella vells, que és aquella que hi ha davant del teatre principal, ella va vestida una mica com les dones de l'època. I a vegades era a la moda de les senyores, aquesta fotografia justament és la del Charleston, la dels anys 20, no li sentava gaire bé aquí el vestit amb ella. Cara trista, no? Una mica cara de pena. Aquests cabells així arrissats, i les arracades i tot, i fan el joc. I en canvi, a èpoques vestia la geganta com les dones del carrer. El que és veritat és que la roba tradicional d'aquesta geganta és un estil així una mica entre victorià, el segle XIX, fins i tot afrancesat, que és el que sempre dut. Ell d'un noble del segle XV, ell una dama dels segles XVIII-XIX. Sí, no podríem parlar d'una parella, no és una parella... Bueno... Una és d'una època, l'altra és a l'altra. Amb el temps que porten junts, jo diria que sí. Ara sí, però han après a conviure. Però vull dir, la figura no representa una parella de cap època. De fet, la funció original dels gegants ja anava per separat, perquè al segle XVI, que és quan apareix la primera geganta, a Tortosa i a Girona, les referències parlen de que la geganta balla i el gegant... O sigui, la geganta la balla i el gegant el porten. Per tant, ella ballava. El gegant no ballava. No, i al començament, a més a més, no hi havia gegantes. Des del segle XV, que apareixen la primera documentació de gegants fins al 16, o sigui, sí, finals del 16, que apareixen les gegantes, i ha el gegant tot sol. Després que el casen, l'aparellen. Que en canvi els gegants nous, estrenats el 1950, aquests sí que ja són una parella. Bueno, aquests ja pretenen ser exactament, a més hi ha una història divertida aquí, els gegants nous són encomanats al Lluís Carbonell Colom d'Olot, i que de fet va fer pocs gegants i molt excepcionals, i aquests tenen una escultura preciosa, i havien de representar el rei, o sigui, Ramon Borrell i Ermessenda de Carcassona.
Aquí va haver-hi un cert embolic, perquè en el franquisme els gegants havien de ser els reis catòlics, millor dit, els reis catòlics, símbol de la unitat d'Espanya, allò així. I l'alcalde d'aquells moments es va resistir i finalment va cedir-ho, tot i amb això li van posar la medalla, que és l'Alfons el Déu el Savi, que era una medalla que tenia a Terrassa com a premi, eh? I llavors, bueno, són l'estètica del moment també, amb aquelles corones amb unes boles com de Nadal a dalt. Sempre fan la guitza, aquelles corones. Per què els comtes de... Perquè eren els que tenien el castell Palau de Terrassa. Perquè eren els que constaven com a més habitants del castell Palau de Terrassa. I això és una cosa que, curiosament, en altres poblacions després s'ha anat fent amb gegants relacionats amb l'indret concret, i en canvi abans no s'hi estirava massa, i curiosament a Terrassa sí. O sigui, trien fer uns gegants i diuen, vinculem-los als Castell Palau. Sembla que són... I al comtat de Barcelona, a més a més. Em sembla que aquests gegants ara farien 1.000 anys, representa, si ens anéssim al... Sí, si anéssim als models originals, eh? Sembla que el 1016 és quan van fer estar de Castell... A Terrassa, hi ha, sí, una, sí. Hi ha una constància. I el tema aquest del nom, d'Ermessenda Estefania? Jo m'imagino, aviam, quan vam començar a recercar, no sabíem que els gegants eren Ramon Borrell i Ermessenda de Carcassona, no ho sabíem. Sabíem que eren el Ramonet i l'Estefania. Havíem parlat amb algun gegant antic, Ramonet i Estefania, i Ramonet, Estefania, i algun m'havia dit, no, Estefania no, és un nom més raro, però no havíem passat d'aquí. Quan vam recercar vam descobrir que eren el Ramon Borrell i l'Ermessenda. Ara bé, si la gent del carrer li va decidir canviar-li Ermessenda o els mateixos geganters per Estefania, perquè els hi sonava més, doncs mira, així es va quedar. Cosa popular, això, no? Sí, sí, vull dir que no. Aviam, es diu Estefania, però és l'Ermessenda de Carcassona, i ja està. La sortida dels grups de cultura popular antigament, o cap als anys 50, que és quan potser hi ha més constància, estava molt vinculada amb el tema del Corpus. Sí. Explica com convivia una cosa que en principi, o tal com la veiem ara, és popular, amb una cosa molt religiosa i molt enquistada, sobretot parlant dels anys 50. Bueno, és que justament el Corpus de l'any 50 no és el model adequat. O sigui, ens hauríem de remuntar al segle XIII primer i al segle XIV, que hi ha les primeres processons de Corpus, i el Corpus neix com la voluntat de l'Església de fer pedagogia, d'ensenyar les Sagrades Escriptures per mitjà de funcions teatrals, i llavors incorpora tots els elements que ja podien existir i els cristianitza. Per exemple, el drac el posa amb Santa Margarida o amb Santa Marta, en lloc de treure un drac mític, i el gegant és el Goliat o és el Samsó, qualsevol gegant bíblic. I ja llavors tenim gegants de cartró, bueno, de cartró no, tenim gegants de figura, eh? Ja tenim danses, tenim representacions, tenim cavalls cotoners, tot això ja ho tenim al segle XV. Llavors, segueix el Corpus, que és la màxima festa per excel·lència de sempre, fins a arribar al segle XIX, que es produeix que en el segle XIX, amb el pensament de la Revolució Francesa, el nou municipalisme, les desamortitzacions, apareix la Festa Major. La Festa Major com a tal no apareix fins al segle XIX. Conviuen Festa Major i Corpus al segle XIX, i llavors arriba el segle XX, que el Concili Vaticà II, als anys 60, entre el 62 i 65, el papa decideix que el Corpus a casa i celebrat en diumenge, però malgrat tot abans, prèviament en la postguerra, el franquisme havia fet molta defensa de la crossada catòlica i per tant del Corpus. I el Corpus de postguerra no és el model de Corpus popular que havia existit. Prèviament, al segle XVIII hi ha hagut moltes prohibicions, és a dir, l'Església a vegades no li agrada que hi hagin aquests elements, però en canvi aquests elements són els que permeten participar al poble i que a més el poble identifica, més enllà del fet religiós. Abans comentàvem aquest abandonament dels gegants vells, que fins i tot sembla que van estar a punt de ser cremats perquè s'havien de llançar, perquè això s'havien fet els altres. De fet, els volen jubilar ja el 1950 quan estrenen els nous. I per què aguanten tant temps encara? Perquè hi ha un clamor popular en favor d'això. De fet, molta gent ho havia dit, i el mateix alcalde, que el Vall Honrat, que el 1950, a la plaça del Progrés, que és on es munta l'embalat, que hi ha la trobada de gegants, el concurso provincial de gigantes, que aquí hem vist alguna fotografia, que hi ha aquells rètols tan revisculats, doncs aquesta mateixa, doncs l'embalat aquest, allà l'alcalde, al final, en veu alta, diu que s'indulten els gegants vells i que sortiran. No tant, però sortiran. L'any 66 decideixen desar-se. Hi havia hagut que si es llançaven, que si no es llançaven. Algú creu que s'han de conservar encara que sigui guardats. No van tenir per això la mateixa sort altres elements, hi ha cap grossos que van desaparèixer, molts nans que van desaparèixer, el Manaló també va desaparèixer, l'hem recuperat. El Manaló desapareix molt aviat.
I també tenim dos figures, també corpus molt importants, que són els dracs. Sí. Sembla que tenim algunes imatges. Hi ha dos, oi, de dracs, concretament? Sí, bueno, per ser justos, hauríem de dir que n'hi ha tres. Aquest és el drac de postguerra, sembla ser que va ser pagat per la Unió d'Excombatents de Terrassa, que és un drac que va ser fet a l'Ingenio, a l'obrador de Barcelona, i ha participat en el corpus fins als anys 60, fins que s'acaba el corpus, que hi ha diverses versions, que si estava en el pati de l'Ajuntament va ploure i es va desfer, una altra versió van dir que l'havien deixat a Rubí, Mosquet Grossos, i no va tornar mai, però en canvi investigant a Rubí no ens constava que hi hagués anat mai el drac, es va perdre. Llavors n'hi ha un altre que és posterior a aquest, que és just previ al drac actual, bueno, aquest és el més antic. Aquest consta en el llibre de Joan Amades i en l'Arxiu Ragón com a 1927. Però, consultada la documentació, les cartes de l'Amades amb el Ragón, la foto aquesta és trobada el 1927 i els programes de Festa Major no hi surt. I, en canvi, ens surt fins al 1906. Per tant, hem de pensar que aquest drac és del 1906, o sigui, aquesta foto és del 1906 o abans. En el segle XIX, el 1845, ja constava el drac documentat. I és fins al 1906. I llavors aquest últim, que és el Lagarto Jaén, que es va fer de la Pineta, a dintre d'una tenda de campanya i que se'n conserva la carcassa, sí, doncs aquest drac, de fet, és l'embrió en el qual, a partir d'aquí, neix els geganters, neixen els castellers, neix tot plegat. A Terrassa tenim ara 33 grups de cultura popular, ho dèiem abans. Tu, que tu coneixes tot Catalunya en tema de cultura popular, què ens falta com a ciutat que som? Falta alguna cosa? Hauríem de mirar des de dos prismes, des d'un punt de vista de dir què teníem i què hem deixat de tenir. Jo diria que ja ho hem recuperat tot, almenys que tinguem documentat o que jo sàpiga si no ha sortit alguna cosa més. Ara bé, si ho mirem des d'un punt de vista de certs elements que no estaria malament tenir-los, tenint en compte la categoria de la festa de Terrassa, doncs home, hi ha elements que es podrien tenir. El cas de tenim coses singulars, com això el Cap Gros de l'Any, que això és propi nostre. Hi ha alguna imitació, però no tan sòlida, però en canvi, per exemple, els balls de l'Àliga, que tenen un sentit protocolari, en canvi a Terrassa no hi és, no hi és aquest element. No? Es podia tenir, ara també es podien tenir qualsevol dansa, panderos, gitanes, qualsevol cosa. Molt bé, passem a un altre tema, si et sembla. Tu estàs treballant des de fa 18 anys, com dèiem, a la Direcció General de Cultura Popular. Quina és la tasca d'aquest organisme? Bueno, és l'organisme de l'administració de la Generalitat que s'ocupa, evidentment, de tota la cultura popular. I això té pràcticament tres vessants. Una part és la vessant que es vincula amb el tema universitari, de recerca, els inventaris del patrimoni, des de que la UNESCO marca la pauta del patrimoni immaterial. Clar, això directament afecta aquesta direcció general. Llavors, per tant, el festiu també hi és, però també són els oficis antics, o també són les cançons, o són les músiques, les danses, etc. Llavors hi ha una altra vessant que és més divulgativa, més de suport en el que s'està fent, que hi entra doncs, les aules de música tradicional, la Fira Mediterrània de Manresa des d'un punt de vista més comercial, diguem-ho així, o també els tallers de la festa amb les FESCATs i el tema d'ensenyament de cada una de les pràctiques. El que passa que hem de tenir en compte que no és un organisme que fa pràcticament, sinó que sobretot dona suport i dinamitza allò que fa els àmbits concrets i treballa molt directament amb les federacions. La teva tasca concreta allà quina és? Puf, diversa. Ho podem resumir, eh? Aviam, bàsicament podríem dir que allò que em toca més és el catàleg del patrimoni festiu, és el que del patrimoni etnològic. El patrimoni festiu és una part i una part important, però després puc estar des de fent textos fins a catalogant fotografies, passant per... Depèn, som una mica com ganivets suïssos. La cultura popular aquí a Catalunya ha passat, no sé si podríem dir així, com una mena de servei públic. Una sèrie de gent no cobra diners i està fent una tasca que distreu o se'n beneficia tota la ciutadania. No sé si és una mica agosarat d'això. A part d'això, també ha servit com a cohesionador social, també relacionar gent de diferents generacions. Una moguda com aquesta té algun altre referent a Europa? No, però és que jo diria que t'has deixat el més important. Què m'he deixat? A veure, el moment que arrenca la cultura popular a Terrassa, però també a tot Catalunya, que és el fenomen dels 70 i 80,
estem en un moment democràtic que arrenca, que ningú en sap prou, els primers ajuntaments democràtics, els primers governs de la Generalitat democràtics, ningú sap massa què fa, i fins aquell moment hi havia una lluita callada al carrer envers una identitat, no? Quan aquesta identitat s'estructura a través de l'administració, ajuntaments, generalitats, etc., la gent es volca a recuperar la identitat més pròxima. Si hi havia una necessitat d'una identitat general, i la gent es volca a una identitat més pròxima. I aquí es recupera tota la cultura popular amb un sentit d'identitat. O sigui, la gent era conscient de que feia alguna cosa pel propi país. Això s'ha mantingut. Vist des de fora queda molt bé, dir la cohesió social, tot allò que queda bé, però per damunt de tot hi ha un concepte identitari. O sigui, saps el que pesen els gegants vells? Si balléssim els gegants vells només pel fet de que són un element dinamitzador i de cohesió social, pesarien molt més que no pas quan saps que estàs ballant part de la identitat de la població. És aquesta, la mare de la criatura, no? Doncs sí que ha servit de tot el demés, perquè estem parlant d'una cosa que és divertida, és integradora, evidentment que és un espectacle, però tampoc ens equivoquem. Un espectacle i significa consum. Llavors el pagues i anirà bé la companyia de teatre o bé el grup de rock i l'any que ve contractem un altre. I en canvi aquests elements del patrimoni signifiquen comunitat. Per què? Doncs perquè els gegants vells jo els he vist de petit, els he vist de gran i potser quan ja no pugui portar gegants els seguiré veient. Per què? Perquè em recorden la meva identitat i per tant la transmeto en tant que patrimoni, en tant que llegat, en els que venen darrere. Aquesta és la... I això on més ho trobem, si ho trobem en algun altre lloc? A Bèlgica seria el lloc més semblant. Diferent, perquè els paràmetres són diferents, a més la Guerra Mundial va ser diferent de la Guerra Civil i sobretot el franquisme. O sigui, la força en què arrela aquí, més que a Bèlgica, és deguda sobretot a que aquí veníem d'un franquisme, una necessitat de retrobar aquelles arrels. Els belgues, en tant que un país amb flamencs, belgues, lijuars, brabants, o sigui, molt, també molt, en diríem plural ara, cadascú defensa la seva petita parcel·la d'identitat. I llavors això fa que sense que arribin a l'alçada nostra, déu-n'hi-do. Suposo que tota la gent que treballa o que viu la cultura popular, que s'implica, evidentment ho fa de forma desinteressada, però sí que és cert que les entitats sobreviuen gràcies en part a les subvencions que reben. Tu que estàs a la direcció general, una mica com està la situació, la situació econòmica, com estan les subvencions? Home, la situació és dolenta per tothom, absolutament per tothom. A veure, sí que és veritat que les entitats viuen de la subvenció, que és un error, perquè viure la subvenció és una cosa i viure del subsidi és una altra. Ara bé, jo tinc un criteri, i és si aquestes entitats són sòlides i creuen en el que fan, al marge de l'administració que els hi pot donar més o menys diners, i si els hi dona vés a saber quan ho cobraran, com acostuma a passar, seran capaços de mantenir-ho. O sigui, la cultura popular va ser capaç de sobreviure al franquisme, el món associatiu va ser capaç de sobreviure al franquisme, ha de ser capaç de sobreviure a una crisi com aquesta, tenint en compte que hi ha altres mecanismes que poden permetre perfectament tirar endavant. Aviam, la cultura de la democràcia ens porta allò de gratuït, quan tradicionalment tu per ser societat associat pagaves. Bueno, es poden fer parcel·les. Jo sé de poblacions en què tenen una... O sigui, hi ha una població, no diré quina, que tenen una sèrie de gent que tenen un tros de la capa del gegant. I han comprat un tros de la capa del gegant, que és simbòlic, evidentment. Acabem, Jan, tenim només un minut. Amb aquests 30 anys hem vist com la cultura popular ha fet un canvi espectacular. No sé si t'atreviries a fer un pronòstic d'aquí a 30 anys més. Canviarà molt la cosa o simplement ja ha trucat una mica a fons i simplement es consolidarà? Home, jo crec que, tenint en compte la crisi, pot produir-se un cert baixón, però dependrà molt, clar, hi ha una lectura simple. Estem a portes de si independència, si autonomies i tot això. Si el moviment d'il·lusió de la gent és en positiu, la cultura popular florirà encara més. Si la sensació de la gent és en negatiu, pot ser que baixi o que es converteixi en un altre factor de resistència. Per tant, fer un pronòstic és agosarat, però jo penso que si han sigut capaços, i que han sigut, no m'hi sumo, la cultura popular de sobreviure al franquisme, a tots els governs democràtics fins ara, seran capaços de sobreviure el que vingui per davant. Molt bé, Jan, doncs portava moltes coses preparades per preguntar-te, però
Bueno, ja t'ho he dit al principi, que això es veia venir, que se'ns faria curt. Gràcies, Jan, expert en cultura popular i tradicional, terrassenc, que viu a Badalona des de fa 21 anys, gràcies per ser amb nosaltres aquí. I a tots vostès també gràcies per la seva atenció. Ens trobarem aviat. Que passin unes bones festes.